Què tal, com esteu? Ja hi tornem a ser una setmana més. Per cert, abans de seguir, bon Nadal a tothom. Avui, 25 de desembre, per tant, especial som-hi de Nadal. I si parlem de Nadal, una de les tradicions que no poden faltar mai a aquestes èpoques són els pastorets. I avui tinc a la Isabeló. Què fas per aquí, Isabeló? Doncs mira, he vingut a parlar amb vosaltres del que farem a Constantí, al pessebre. Però una cosa, no havíem quedat que ens portaves també el lloquet? Sí, però l'he perdut pel camí. Com que l'has perdut pel camí? Sí, perquè jo l'he enredat i li he dit que anàvem a comprar a Tarragona fuet. Però li he dit que no li he dit que veníem aquí al plató. I clar, l'he perdut. Deu estar mort de gana, vés a saber per on. Doncs Isabeló, ja m'estàs buscant el lloquet perquè sou els primers convidats. Ai, què farem? Vinga, va, que me l'has de trobar, el lloquet. Vaja, vaja a buscar. Doncs de seguida parlarem amb els pastorets de Constantí, però és que avui aquí al Som-hi també intentarem descobrir les tradicions. I és que el Nadal és època de tradicions. Per què, per exemple, cada 25 de desembre piquem un tronc on hi surten regals? O per què el 31 de desembre es surt un home a passejar-se pels carrers que només té un nas i l'anomenem l'home dels nassos? Doncs avui aquí al Som-hi intentarem posar resposta a totes aquestes tradicions. Però, com sempre, ens posarem el davantal perquè a la secció de cuina anirem en una de les parades més emblemàtiques del Mercat de Tarragona. Aquí, concretament, el que tenim és una espatlla de porc. Sí. És un porc de proximitat. Ja sabeu que si hi ha colla sempre és més complicat el tema de la cuina. I he vist aquestes senyores espatlles de porc i he pensat que podia ser una molt bona solució. I aquí a TAC12 aquests dies podreu veure el resum informatiu de les notícies. Però atenció, perquè al Som-hi hem preparat un altre resum. Mireu. 2, 1... Són el grup de cobra... Així és com hem volgut començar l'auditori d'aquesta setmana, eh? Perdó, tornem-hi. A Balam Bombal. Doncs això, veurem els moments més divertits que s'han viscut aquest últim any aquí en aquesta casa de TAC12. Ja ho veieu, venim carregats de continguts per aquest especial Nadal. Així que benvingudes, benvinguts, perquè comencem. Som-hi! Doncs molt bon Nadal a tothom de casa. Engeguem aquest Som-hi especial de Nadal. Estem en ple 25 de desembre, dia de dinar, dies de panxes plenes, però també dia de Som-hi. Aquí no descansem, amb el plató ben decorat, amb aquests elements nadalencs. I ara ho diem, si són festes de Nadal, hi ha moltes tradicions al darrere. De fet, avui parlarem també de tradicions, però una d'aquestes tradicions que mai falta en aquests dies de Nadal són els pastorets. I mireu qui m'hi ha trobat. Isabeló, què tal? Benvinguda al Som-hi. Molt bé. Tu ets un d'aquests personatges estrella, però és que, escolta, m'has dit que vindries acompanyada del lloquet. Sí, però l'he perdut pel camí. I què farem ara, doncs? No ho sé. A veure, el crido, a veure si... Cridem el lloquet. Lloquet! Lloquet! Ai, Isabeló, que jo estic molt cansat. Ja ve. Ve cansat, aquest lloquet. Sí, i ui, té una gana, ja ho veuràs. Escolta, tu m'has dit que baixaríem a comprar fuet. I mira, no m'has portat en aquell lloc ple de llums, que m'enlluerna aquí els ulls. Només penses en menjar. Saps què he fet? T'he enredat. T'he portat aquí perquè amb aquest noi li hem d'explicar el que farem aquest Nadal. Escolta'm, lloquet, que t'he enganyat. Doncs la Isabeló. Qui ets tu? Ui, ai, no li parlis així. Home, ves, anàvem al mercat a comprar fuet i ara em portes amb aquest noi. Però Isabeló, què li has dit tu? Que anàvem a comprar fuet? Clar, perquè així vindria, perquè si no... Ai, què vols? Aquí? Aquí fa molta calor. Ai, sí, no, però perquè... Hi ha els focus, clar que fa calor. Ai, és que pobret, a veure, lloquet. No. Fa olor a sofre. Ai, què dius que fa olor a sofre? No, home, no. M'han portat a l'infern. No, que t'he de portar a l'infern, no. Que aquest noi m'ha dit que veníem a parlar. No, no hem vingut a l'infern. Jo no tinc ni cua ni banyes, eh? Ai. Jo res de... Que t'ha marxat allò del cap i per la de valor. M'ha marxat avui. No passa res. Escolteu-me, posem ordre, eh? Isabeló, Lloquet, però us presentem tal i com toca, que la gent des de casa deu estar passant. Què passa aquí? Que estan passant els pastorets per TAC12 o no? No. Tenim aquí a la Laia, al Genís, sou dos membres dels pastorets, sou dos actors dels pastorets de Constantí. Què tal? Gràcies per venir avui aquí al Som-hi, en aquest especial Nadal. Ara ho dèiem, els pastorets, un element d'aquests que mai poden faltar. Però a Constantí són una mica diferents, els pastorets. Varieu cada dos anys i, de fet, aquest any toca canviar-los. Què vau fer l'any passat, per situar tothom de casa? Què vau fer l'any passat? L'any passat vam estar en una casa que es diu Cavalent de Constantí. És una casa així antiga, que és molt gran, i vam fer un pessebre vivent, però amb escenes parlades. Llavors la gent passava amb un guia i tenia tot un fil conductor.
amb una casa xulíssima, sí. Era amb uns jardins molt grans, no? De fet, va agradar molt aquesta proposta a la gent del poble. I enguany, Genís, ara ho dèiem, cada dos anys toca aquest canvi. Què ens porteu als Pastorets de Constantí? Aquest any innovem una mica, també volem donar a conèixer el poble. Llavors fem un pessebre ben itinerant per racons de Constantí. Racons emblemàtics, places boniques que tenim per donar-les a conèixer. Llavors aquest any hem fet un pas més i vam dir, ostres, doncs farem un pessebre vivent per tot Constantí. Un pessebre vivent que tindrà 9 escenes. Sí, no, sí. Ho dic bé, això? Segueix sent teatralitzat, és a dir, amb un fil conductor. Clar. Hi ha un seguit de personatges que som els pastors que anem sortint per les diferents escenes. Llavors té una història i és teatralitzat. I sí, sí, té 9 escenes, molt bé. Unes escenes bíbliques o que també intenten trencar una mica aquesta monotomia, no?, dels pastorets o del que estem més acostumat, dels més tradicionals. Hi ha el moment d'Herodes. Sí, intentem tindre una curesa tradicional, sí, històrica, bueno, però sí que intentem també que siguin una mica diferents, una mica més moderns. Clar, cosetes noves, cada any. També del poble. D'Anna i Noam, perquè quina és la importància, no?, d'integrar... Perquè vosaltres sí que sou pastorets, estem parlant de pastorets, i per què? Però de fugiu d'aquests pastorets més típics de dalt de l'escenari, que potser estem també més acostumats a veure en altres pobles. A veure, el fet és que nosaltres vam començar fent pastorets dalt de l'escenari. A Constantí hi havia la típica obra de pastorets, que era la de Lluís Millà, llavors vam fer 2 anys aquesta obra. Llavors vam canviar a Pastorets del segle XXI, vam seguir fent teatre 2 anys més, i llavors el nostre director, que cada 2 anys vol canviar, vam dir, saps què? Trenquem esquemes, i llavors vam començar a fer Pessebre Vivent, però sense treure l'essència del teatre, per això ho fem teatralitzat, és a dir, en totes les escenes es parla, i llavors aquest any, doncs vinga, tornem a trencar un altre cop, diferent, itinerant. Perquè clar, us anava a dir, sí que sou l'Isabeló, el Lluquet, cada 2 anys feu aquests canvis, això costa, com es viu des de dins? Ja dieu, mira el Marc, el pesat del director, que ja ens ho torna a canviar tot, una mica, com funciona? Bueno, sempre hem tingut el personatge de pastor o pastora. Entre, ell no, ell, bueno, jo el primer any vaig fer de pastor, o sigui, els 2 primers, i ell va fer de dimoni. Ah, has llavors, canviat, eh? Sí. Estrenes com a Lluquet o no? Però no, aquest any? No, no, ja porta 2 anys. Sí. I llavors ja em vaig estrenar després de Lluquet, aquest serà el 4 any de Lluquet. Clar, jo vaig fer 2 d'home i ara, doncs, la noia. Però també està bé, no?, com actor, d'anar canviant, d'anar canviant els personatges, no sé... Perquè vosaltres sou gent de teatre, més enllà d'aquests pastorets, feu altres coses durant l'any? Sí. Bueno, jo estic amb el grup d'en Fapatí, amb el Marc, i a part estem junts al grup del poble. De Dames i Vells. Bueno, Dames i Vells. També del poble, el grup teatral. Sí. Bueno, amb les coses que ens van enredant al mar del poble, hem anat fent tot el que ens van dir. Sí, perquè Dames i Vells, bueno, ara estem preparant una obra nova. I sí que és veritat que cada any també van canviar els personatges dins del Pessebre Vivent, també van rodant, aquest any doncs, Sant Josep fa de Satanàs, sí, és a dir, s'intenta que també tothom la gent passigant molt tots aquests personatges i anar tocant tots els estils, però important, tothom des de casa que tregui llapis i agenda, perquè quan podem gaudir d'aquests pastorets Pessebre teatralitzat de Constantí? El dia 26 a les 7 i a les 8. Si fem 2 sessions, sí, 2 dies, el dia 26 i el dia 30. El 26 fem 2 sessions, una a les 6 i una a les 7, totalment gratuït, val? I després el dia 30 fem 4. Comença 1:15 i és cada 45 minuts. 1:15, les 7, 3:15, 8, 2:15, 9... 4 passes cada 3/4 d'hora. Val, perfecte, important, doncs, tothom des de casa que tingui ganes de veure aquests pastorets de Constantí. Clar, tot això porta un volum de feina. Coses, no?, que a vegades sí que tu arribes allà aquell dia i gaudeixes, diguéssim, d'aquest espectacle, però quan es comencen a treballar amb aquests pastorets de Constantí? A veure, tenim un parell de persones que fan molts mesos que hi treballen. Els currantes, de veritat. Els currantes, de veritat, que fan molts mesos. L'escena, les llums, bueno, ho preparen tot. Sí, tenim una persona que ja porta mesos, perquè pensa que fins aquest any és totalment gratuït, fins l'any passat sí que vam fer pagar entrada sempre, i no demanàvem ajuda a cap altre lloc. És a dir, els pastorets s'encarregava d'autogestionar-se. Llavors, durant aquests anys hem anat comprant focus, hem anat comprant tot el que s'ha anat necessitant. Llavors, aquest any és gratuït perquè l'Ajuntament sí que hi col·labora, i perquè havíem de fer d'alguna manera, el fer-ho itinerant. Clar, i ensenyes també al municipi, d'una manera més a Constantí. I no pots fer pagar perquè potser, bueno, és el que deia la gent, no? Pot ser que algú passi per allí i ho vegi i es quedi mirant. Llavors, no? Fer... Sí, llavors, doncs això, tenim una o dues persones que fa molt de temps. El que és assajar lo teatral, doncs sí que l'últim mes fem una apretada, sobretot els que tenim més text per assajar,
I llavors, ara, quan bueno, la setmana que ve hem de començar a muntar tot, farem un assaig aquest cap de setmana de totes les parts, de totes les places, decorar-les, a veure com serà, tot desmuntar. El problema és que el 26 hem de muntar i desmuntar, i el 30 s'ha de muntar i desmuntar. Clar, perquè a més tot això es recrea i s'intenta cuidar fins al més mínim detall. Clar, o sigui, no ho podem deixar allí muntat. Per exemple, aquest cap de setmana van fer la prova, a veure com quedava, si... i clar, això ho has de desmuntar. Llavors, també té una feina de muntar, desmuntar, però bueno. I més o menys, quanta gent involucra tot aquest projecte? 85... Sí. Cada, a veure, entre, que... entre 80 i 90 sí. persones, entre actors, entre gent que desinteressadament ve el dia 26 i el dia 30 donar un cop de mà, venent, bueno, a les files... Aquest any hi haurà un guia, és a dir, es quedarà en una plaça i amb un guia es anirà per tot el poble, escena rere escena, sí. que llavors el guia té també, maquilladors... O sigui, entre 80 i 90 persones sí. cada any. Oi, des de petits fins a grans, perquè sí, aquí sí, participa nens, tothom. Sí, nens molt petits. Sí, i gent gran i tal. Sí, sí, sí. I a nivell personal, amb què us quedaríeu? De, per exemple, com a experiència, o quina és aquella cosa que ningú que vingui a veure ho es pot perdre, perquè tu ho recomanes o tu, Genís, també? Laia, comencem per tu. Doncs jo crec que el moment que passaran, o sigui, a part de que tot té un fil conductor, jo crec que hi ha moments molt divertits, perquè, bueno, els pastors tenim el moment de... que potser un és més tontet, així, entre cometes, i l'altre és més llest, i llavors entre ells hi ha molta gràcia. Bueno, jo crec que la gent és que vinguin a passar l'estona, que s'ho vinguin a passar bé, i crec que no s'ho poden perdre. I pel Genís, quin és aquell moment més simpàtic o més especial? Home, com deia ella, intentem que sigui, per part dels pastors, molta comèdia, llavors els petits de les cases s'ho passen superbé, venint a veure els pastorets. Aquest any tenim un... Bueno, al fer-ho itinerant, anirem a algun lloc del poble molt emblemàtic antigament, que porta uns anys que està tancat, que no diré el nom del lloc, perquè la gent que vingui ja ho veurà, però és un lloc que a molta gent li agradarà poder tornar a entrar en aquell lloc només per veure com està. Portarà nostàlgia, i llavors, per la gent de Constantí, portarà nostàlgia i espero que vingui molta gent. I per la gent de fora, només vindré a veure les diferents parts del poble, com estarà decorat, doncs jo crec que serà una bona jornada. I escolteu-me, Isabel Lluquet, de fet aquí hem arrencat aquest somni amb aquesta mini interpretació, però hi ha algun personatge que us faria gràcia que encara no heu fet o què? A mi sí. Qui? El dimoni. El dimoni. Sí. Marc, el director és el Marc, que avui no ha pogut venir aquí amb nosaltres. Ell ho sap, eh? Ell ho sap. Sí, sí. I el Genís, què? Quin personatge té? A mi jo faré el que em diguin, a mi m'és igual. Jo m'ho passo molt bé fent de pastor, m'ho vaig passar molt bé fent de dimoni, si un dia hagués tornat a ser dimoni, ho faria encantat. I si un dia ha d'agafar el relleu algú altre i hem de fer una altra cosa més petita, doncs estaré encantat d'ajudar, també. Clar, això ens passarà. Al final haurem d'anar passant. S'ha d'anar passant, no?, una mica aquest relleu, perquè si no, malament. I important, tothom des de Constantí o de gent dels pobles del voltant que tinguin ganes, d'aquest any ja no, perquè ja no s'hi arriba, però de participar en aquest pessebre, teniu les portes obertes o què? De gent que vulgui formar part de l'equip, d'actors... Sí, potser per aquest any encara... Que podríem plantejar... Sí, però serà gent doncs, que farà més aviat... O sigui, que no tindrà un text, sinó que ajudarà a posar un tema marcat, per exemple, pues, que necessitem molta gent o... Així, però pastors o... Tothom que hi vulgui, té les portes obertes. Això no té... Està clar que al començament, com tots, has d'estar uns anys allí per poder agafar protagonisme. Però estem oberts a que la gent vingui, que s'involucri. Perfecte, la gent que s'involucri. Cada any intentem fer coses noves, llavors cada any es necessita gent nova, gent amb ganes. És molt important la gent que vingui amb ganes, perquè els muntatges són molt... I la gent, doncs, són fetges, són dates que hi ha molta feina, família... Llavors, com més gent hi participi, nosaltres més encantats estarem. I també es gaudeix. És una altra manera també de viure el Nadal, no?, i de viure aquesta experiència i aquestes tradicions que tenim. Doncs escolteu-me, Laia, Genís, Isabeló, Lluquet, moltíssimes gràcies per venir aquí al Somi. I res, Isabeló, a veure si li compres el fuet, que m'has enganyat aquí el pobre Lluquet i el tenim enfadat, que es pensava que això era l'infern, amb aquesta olor a sofre. Sí, sí, perquè clar, els focus, la calor, l'he vingut... Té ganes, té ganes. Li ha vingut tot de nou. Tot. Moltíssimes gràcies i que ningú des de casa doncs es perdi aquests pastorets de Constantí. Gràcies. Gràcies. I nosaltres el que fem ara és anar a conèixer el lloc curiós de la setmana. I atenció, sabíeu que la Torre Eiffel i el campanar de l'església de Sant Joan de Valls tenen relació? No m'equivoco, ni tampoc n'estic dient cap tonteria, eh? Aquest campanar de Valls, que als ballencs els agrada fer gala, que és el més alt de Catalunya, doncs té relació això amb la Torre Eiffel, i aquest és el campanar... Avui hi pujarem, aquí, al Somi, i és el lloc curiós que us proposem des d'aquí al Somi. No us ho perdeu. Estem
A dalt de tot, del campanar de l'església de Sant Joan de Valls. És el campanar més alt de tota Catalunya, amb els seus 74 metres d'alçada, i també és la segona torre religiosa més alta de tota la península. Aquest campanar és 300 anys més modern que la construcció de l'església de Sant Joan. La nostra ciutat, al segle XVI, a finals del segle XVI, acaba la construcció d'aquesta gran església que tenim a Valls, que és l'església de Sant Joan Baptista, i quan s'acaba la construcció de l'església, no hi ha diners necessaris per poder construir un campanar amb les dimensions adients amb aquesta església. Així que, per el moment, es fa un campanar provisional, un petit campanar que s'anomena d'espadanya, on col·loquen les dues campanes necessàries perquè l'església comenci a tindre la seva activitat religiosa. I amb la promesa que en els propers 25 anys es reuniran els diners necessaris per poder construir aquest campanar. La promesa és molt bona, però no es compleix. I des del 1581 ens traslladem al 1777, on es fa el primer intent de construcció del campanar. Un intent que, una vegada col·locada la primera pedra, per problemes econòmics, no va ser possible de poder continuar amb aquesta obra, així que queda paralitzada pocs mesos després. No és fins l'any 1871 fins que es comença a construir el segon intent de construcció del campanar. Aquesta vegada sí que se col·loca la primera pedra, es fa el primer tram d'escales del que seria aquest campanar de l'església de Sant Joan, però, per segon cop, per problemes econòmics, queden paralitzades les obres i queda obsolet aquest projecte. No és fins al 1895 que es torna a parlar de construir el campanar per tercer intent. Aquesta vegada sí que és el bo, i el 2 de febrer de 1895 es col·loca la primera pedra del campanar de l'església de Sant Joan. I justament 2 anys després, l'any 1897, el 20 d'octubre, s'inaugura aquest campanar de Valls tan esperat. Té unes mides bastant inusuals, ja que té una amplada molt petita i una alçada molt gran, que són 74 metres d'alçada. Així que era molt difícil de poder construir una torre amb aquestes característiques i que s'aguantés en peu. Així que l'arquitecte encarregat va ser un arquitecte barceloní, Francisco de Villar i Carmona. Ell va ser el que va fer el projecte de construcció d'aquest campanar amb un material molt peculiar i molt modern per aquella època, ja que el campanar de Valls, que si el veiem per fora, té un estil arquitectònic neogòtic, totalment construït en pedra, realment el seu interior, la seva estructura, està totalment construïda en ferro laminat. Era l'única manera possible de poder fer un campanar amb aquestes dimensions i que s'aguantés en peu com el seguim tenint avui en dia. Un tipus de ferro molt modern en aquella època i que és molt semblant a un altre monument que hi ha a Europa, que és molt conegut per tots, que és la Torre Eiffel. La Torre Eiffel és del 1889 i amb el campanar de Valls, que és del 1895, s'utilitza el mateix tipus de ferro laminat i el mateix tipus de claus que s'utilitzen en aquest monument tan conegut a París. Per poder visitar-lo necessitem, primer que tot, un calçat esportiu, perquè ens haurem de pujar moltes escales. El campanar té 303 escales i nosaltres el podrem visitar fins quasi l'últim tram d'aquest campanar i pujarem a prop de 202 escales. Així que necessitem fer una mica d'esport per poder veure les vistes tan especials que hi ha des de qualsevol dels finestrals que tenim al nostre campanar. Doncs en parlarem en aquest Saló de Plens. Serà d'aquí unes... Així és com hem volgut començar l'auditori d'aquesta setmana, eh? Perdó, tornem-hi. A Balón Bombap. Ah, per favor. A petit moment. Pazos, aquest no és el PDR. Gràcies a vosaltres. Doncs el festival Tàrraco Viva, doncs que... Todo muy bien. Todo genial. ¡Joder! Que m'he perdido. Ui, jo pujo les escales, jo pujo les escales. Doncs són algunes d'aquestes pífies d'alguns d'aquests moments més divertits que hem viscut al llarg de l'any Atac 12. És una primera pinzellada, eh? Però al final del programa veurem un vídeo sencer amb aquest altre resum que us presentarem avui al Som-hi. Avui dia de Nadal segurament molts de vosaltres acabeu de fer un gran àpat aquí a casa vostra. I és per això que l'Eloi Galofré, què tal? Benvingut al Som-hi. Molt bon Nadal, Eloi. Igualment, bon Nadal. Venim tips.
Molt tip. I vull que ens donis alguns consells, perquè això no pot ser. Anem a veure com ho podem salvar. Exacte, no? Com ho podem salvar. Alguns consells per no haver de menjar tant o perquè per fer pair potser també millor les coses. Sí, o perquè no passi tanta factura, exacte. No? Millor dit. Perquè encara queda cap d'any, encara queden molts sopars i molts dinars. Sí. Per on comencem? M'has dit un 5. Sí, te les he numerat una mica per no deixar-ne-nos cap. El primer, recordo, és intentar menjar fruita abans, no? dels grans àpats. En el de Nadal ja no hi som a temps, però vindrà Sant Esteve, vindrà Cap d'Any, vindrà el de Reis. Pues, si mengem fruita abans, a part de nutrir-nos, que aquests àpats no acostumen a nutrir molt, ens saciarem una mica ja i potser no et prenem tan males decisions al després. Tipets, i anirem llavors, una mica ja... sense tanta pressa per exacte, a menjar-ho tot. Una mica no? amb aquella sensació. Sí. Perfecte, doncs menjar una mica de fruita abans d'aquests grans sí. àpats. Segon, hidratar-se durant tot el dia. Sí, acostumen a ser àpats no? on, vulguis o no, acabem bevent una mica més alcohol de lo normal, no només durant el dinar, sinó després o per la nit. Llavors, l'alcohol deshidrata molt i això passa molta factura. Ja no parlem només del greix, sinó de la salut, o de que no passi tanta factura en la nostra qualitat de vida. Llavors, si ens hidratem, tot funciona millor. Ja, vale? Doncs haurem d'anar bevent aquesta aigua, encara que hi som a temps. Després, deixar reposar una mica l'estómac o fer una mica de dejuni. Exacte, sí, perquè també són àpats on ingerim una gran quantitat de calories, moltes més de les que necessitem per sobreviure. Uh-huh. Llavors, si hem dinat molt avui, que és Nadal, llavors per la nit, si, encara que sigui l'hora de sopar i sempre aquesta hora sopem, si avui no ens ho demana el cos o hem ingerit molts aliments, no cal, no passa res per saltar-nos un àpat. No cal forçar no tampoc no passa la màquina. Res. No cal no fer res. Sempre les 5 àpats diaris que diuen molta gent per, no, per aprimar-se o de més, sinó si en una ha sigut hipercalòrica, no cal llavors, després. No i deixar descansar l'estómac perquè acostumen a ser àpats molt carregants per l'estómac de feina, també. Un altre important, perquè ens passem moltes estones assentats a les taules o també al sofà, moure'ns, molt més del normal, o moure'ns. Sí, molt més del normal tampoc no, ho diria, però... sinó el que acostumem a fer o el que hauríem d'acostumar a fer, però clar, són dies que passem a lo millor 4 o 5 hores asseguts a la taula, doncs intentar, doncs mira, a veure si agafem com a tradició familiar fer la passejada, com hi ha gent que juga al bingo per Nadal. Una mica les llums de Nadal. Clar, anem a veure les llums de Nadal, això, i en família. Això també és de jugar al bingo, però sí. Bueno, també podem introduir. No, però introduir... es poden fer les dues I coses. Tant, entre tant. Una cosa i l'altra, doncs anem a passejar pel poble o per la ciutat, i en família, que quantes vegades tota la família junta passeja per la ciutat? Doncs poc. Segur que molt poques, molt doncs poc, és una sí. manera de fer família, també. I per últim, no sentir-se culpable. Sí, molt important això també, vale? Perquè no oblidem que vivim per ser feliços, no? I aquestes coses ens fan feliços. Encara que no hagi fet bé durant l'any les coses, no? Aquí hem de disfrutar. Ja vindrà després els dies on hem de ser una mica més conscients de les nostres accions. Esforçar-nos, eh? Sí. Una mica més amb aquest exercici exacte. I tot. Però els dies és important, aquests gaudim. Sí, perquè a més es tracta de ser feliç, el que et deia. I un dia no és determinant. El que és determinant és la mitja de tot l'any, no només 2 o 5 dies. ¿Vale? Doncs important aquest no sentir-se culpable. Mm. Ara, però, si tenim ganes de fer exercicis, ens hem menjat molt, hem inserit masses calories, quin exercici ens planteges així de dir aquest crema moltes calories? Sí, bueno, si m'hagués de quedar amunt, és, bueno, és un exercici que ve d'Amèrica, perquè els americans li fiquen nom a tot i després ho patenten i d'això, però bueno, és un conjunt de 3 exercicis, que es diu el burpee o el burpee, adoptat en català. I això com funciona? Es tracta doncs, de fer... Jo vaig deixant perquè ho he assajat ja una mica abans per no fer tan el ridícul, i val a dir que... Et deixo lloc aquí. Sí, deixa'm lloc. Sí, es tracta de ficar les mans davant de les cames, sí? al terra, aquí. Tirar els dos peus junts a l'hora enrere, aquí, et quedes com en una planxa, ara aquí faries una flexió, i ara amb els dos peus junts endavant t'aixeques. Aquí. I ara saltaríem a dalt, vale? Ah, aquí. A sobre sí. saltar a dalt. Sí. Això és... Això és el burpee complet. Això és el burpee complet, exacte. Que al final ho forma una flexió, una sentadilla i un salt. N'he fet un i ja estic una mica... Exacte, per això t'he dit, que tu m'has demanat un exercici on es cremin moltes vaig calories. Vaig a tornar-lo a fer, eh? Vale, vinga. Sí. I tu em vas corregint. Sí. Jo poso les d'allò... Vale, no, intenta no ficar-les tant endavant, sinó una mica aquí, perquè després l'esforç de tirar les cames enrere... Sí. Ah, tirarem enrere. Molt bé, aquí es tracta d'apretar bé les abdominals i no arquejar molt... Ho has fet bé, ara? Vale. I estàs totalment recte. Baixaríem la flexió. I ara els dos peus junts endavant. Molt bé. I ara
saltaríem, vale? Intentar no quedar molt obert aquí, sinó apujar tota la sola, que també requereix certa flexibilitat, això, vale? Hi ha gent que... Això és anar entrenant, eh? Sí, si poguéssim ficar, pues, un algo elevat aquí, un step o algo, sí, facilitaria per no fer-nos mal a l'esquena, vale? Es tracta... Això tampoc és recomanable fer-ho en fred, i menys després d'un gran àpat, o sigui, clar, no ho fem el dia de Nadal, això. O de Sant Esteve amb els canelons aquí, perquè els canelons sortiran volant. Exacte, no, no, això és per el resto de l'any, quan tinguem pues, poc temps, a lo millor per entrenar, i vulguem fer un exercici molt calòric, que cremi moltes calories, pues, aquest és l'ideal, perquè es treballa tot el cos a nivell global, i ja veus com estàs ara per fer-ne tres, o sigui, això tira molt de calories, vale? Demanda molta energia. Eloi, et plantejo un repte. Vale. Fem tres burpees. Vale. Tu els fas, jo els faig. Vale. Tu els fas al teu estil, bueno, i a la teva manera, i jo intento, d'acord? Sí. Et sembla bé? Vale. Comencem, a veure, venga. No carreguem-nos res d'aquest decorat de Nadal. Vinga, aquí. Tires endavant, que si no et taparé. Tira endavant, aquí va bé? Vale. Vinga, un, dos, tres, ja. Som-hi. Aquí, aquí, i aquí, i saltem. Ahí, vinga. Intenta-ho fer una mica més lligadet, aquí, i d'aquí ja t'aixeques. I tires amunt, dos, vinga, i l'última. Aquí, i saltem, tres, perfecte. Molt bé, eh? Bona, Eloi, bona. Bé, bé. Oida, eh? Això, tothom des de casa, si ho voleu provar, realment, és la mare dels ous. Sí, és molt demandant. Però tot i així tindríem altres exercicis, per exemple, ara aquests dies potser que fa més fred, pujar les escales corrent seria un bon exercici. Tot el que pugui estimular els músculs i ho podem integrar al nostre estil de vida, sumarà, i tot suma, i es tracta de sumar, no? Llavors, si podem, en lloc de, ostres, és Nadal, sé que vaig a ingerir moltes calories, pues, si és a un tercer, pues, pujo per les escales. Pujo per les escales, que i això que suma una mica. Una sí. Mica. Eloi, moltíssimes gràcies, que acabin d'anar molt bé aquestes festes. Molt bon any nou, per igualment, cert. Molt bon any nou. Ens retrobem ja l'any que ve, que continuarem una mica posant-nos en forma i també acabant aquests manaments que ens han quedat pendents. Acabarem els manaments. Aquest any. Sí, molt estic bé. Aquí una mica... Sí, ja. Però bueno, ara agafarem aire, moltes gràcies per tot, que molt vagi bé, molt bé. Vosaltres. I mentre anem agafant aire, el que agafarem també és la nostra roba, i és perquè avui, ja ho veieu, complements negres, una mica de brillant, de brilli-brilli, aquesta paraula que ara està de moda, i és que avui aquí al Som-hi tindrem secció de moda per parlar, a veure com ens haurem de posar una de les nits més màgiques i especials de l'any. El 31 de desembre, aquest cap d'any, que va, ja esbufegant una mica, eh? Després de la publicitat, doncs, descobrirem quines són les tendències per aquest 31 de desembre. No us ho perdeu, fins ara. Doncs ja hi tornem a ser aquí, en aquest Som-hi especial Nadal, i el que dèiem al principi, ens fem aquelles preguntes de com és que, per exemple, cada 25 de desembre caguem un tronc i surten regals, perquè el dia de cap d'any, aquest últim dia, perdó, de l'any, el 31 de desembre, surt l'home dels nassos. Com que jo d'aquestes tradicions nadalenques no en sé massa, és per això que avui tenim aquí al Som-hi Joan Ignasi Gómez, periodista expert en cultura popular, i que ens intentarà resoldre tots aquests interrogants. Merci per venir avui aquí al Som-hi. Res, a vosaltres per la convidada. Escolta'm, Nadal és una època... És la més tradicional de l'any? O en tenim d'altres que ho serien més? És una pregunta complicada de respondre. En tot cas, el Nadal és la festa més gran de tot l'any. Com a mínim, a nivell individual de cadascú. És a dir, sí que hi ha grans festes durant tot l'any, si ens hi posem, no? Comencem a avançar, que si Sants Antonis, Carnavals, Quaresma, Setmana Santa, Sant Joan, totes les festes de cada poble a l'estiu i les que són a l'hivern també, i tot plegat, però Nadal realment és la festa per excel·lència. No? Perquè tothom espera, no? Potser una mica. Perquè tothom espera que tothom fa alguna cosa o altra. O sigui, estic segur que és la festa que té un percentatge més gran de la població que la celebra, sense cap mena de dubte. I quines tradicions, perquè han anat canviant molt les tradicions nadalenques, crec que avui parlarem d'aquesta del cagatió, també de Nadales, d'aquestes de cap d'any, però en el llarg de la història han canviat molt les tradicions de Nadal, de com les vivim ara, com potser eren fa 100 anys? Totes les tradicions canvien, això no hi ha cap mena de dubte, perquè tradició vol dir transmetre, vol dir que reps com una herència, i aquesta herència també pateix un joc del telèfon, no? És a dir, que es va deformant amb el temps o evolucionant segons les necessitats que tingui aquell que la celebra. Per tant, la tradició del Nadal ha anat canviant, sí, a necessitat de la gent que la celebra o com s'ha anat deformant l'imaginari. Una altra cosa és que se la faci evolucionar. Aquesta és una altra cosa. A vegades ho fan soles, a vegades es fan... Esforcen una mica, no?, per alguns interessos. Però és obvi que totes les tradicions canvien i o
per dir-ho d'alguna altra manera, sumen capes de la història, és a dir, sumen les diferents influències que han anat rebent. Si et sembla, Joan Ignasi, anem començant per aquestes sessions. Per exemple, avui, dia de Nadal, molta gent... Ara et volia preguntar, jo dic 25 de desembre perquè a casa meva tenim tradició de cagar-lo el 25 de desembre, o és una cosa del 24 a la nit? És indiferent fer-ho la nit de Nadal o el dinar de Nadal. El tió, que rep aquest nom a la nostra zona, no?, però que també se li donen altres noms i que també és típic de part de l'Aragó... Important, no?, que potser sí, sí. Ho tenim molt catalanitzat, diguéssim, exacte. Aquest element, però el que on, deies... On a vegades se li diu tizón, tronca, i a Catalunya rep altres noms, com tiona o soca, també. El tió el que feia era cagar les llaminadures o algú de menjar que completés, diguéssim, l'àpat. I ara, doncs, aquestes evolucions que dèiem, doncs, caga regals potser més grans i no deixa de ser un joc, no? Un joc entre tota una família o tota una colla que fa cagar el tió, no el cagatió. El cagatió és com comença la cançó. Ara, el tió, és el que és el fem tió. Cagar el tió. Tampoc caguem el tió, perquè cagar el tió seria... Fartament dolorós. És a dir, fem cagar el tió i no el cagatió. Cagatió és com comença la cançó, que les cançons també canvien a tota la sí, geografia. Sí, perquè això depèn. Si et barreges amb família de Barcelona i coses així, allò és un espectacle, perquè sí, sí. Cadascú té la seva cançó i per posar-se d'acord a vegades costa. És la màgia de la transmissió oral. Si et fixes, la cançó normalment fa referències gastronòmiques. És a dir, que ens delata aquest origen. Arengades i torrons, no? Ens delata aquest origen. I el tio també ens explica la història d'aquesta idea rural que tenim els catalans del Nadal, que és, fixeu-vos que moltes tradicions del Nadal són els pessebres, els pastorets, el tió, aboquen un Nadal rural, perquè el Nadal pels catalans era tornar a la casa pairal i fer el dinar allà, i fins i tot el dia de Sant Esteve té el seu origen també en el dia de tornada de la família des de la casa pairal. Llavors, podem dir que tenim una idea diferent, potser, a la resta del món, fins i tot, on aquest entorn rural de molsa i pastorets i pastors ens omple l'imaginari col·lectiu de Nadal, tret d'altres bandes on potser és una trama més urbana, no?, de llums de Nadal i grans comerços i grans avingudes. Que potser és més ara, no?, cap on s'està decantant més la tradició. Nova, però realment els catalans anem aguantant molt bé aquest imaginari col·lectiu del Nadal, del fred, en la zona rural. Un tió que abans es cremava. No sé si hi ha gent sí. Que encara ho fa. Jo no sé si hi ha gent que encara ho fa, però aquí es veu, òbviament, d'on sortia el tió. És a dir, era un tronc més dels que es cremaven a la llar de foc la nit de Nadal. Òbviament, ja no totes les cases ni tots els pisos tenen llar de foc per cremar el tió, que també, en el seu origen, i encara hi ha gent que ho perpetua, el tió no té ni cap barretina ni cap cara dibuixada, sinó que és un tronc ras i curt. Aquesta també, doncs, és un dels altres dels aspectes. També les Nadales, sí. Aquest no, ideari nadalenc del popular, que també es canten durant el llarg de les festes, o eren especials d'alguna nit? Pregunto, eh? Per al final les festes són un joc, no?, el que s'hi ha de jugar i cadascú interpreta el seu personatge. I el joc del Nadal és el de trobar-se, el de dinar, el de trobar-se o retrobar-se, i a partir d'aquí hi ha una cosa que és la sobretaula, no? Ara potser juguem tots junts un joc, o de taula, o a la tele, o el que sigui, o el trivial, no? Les famílies fan aquestes coses per Nadal, s'aixequen i van a veure els pastorets, i canten Nadales, no? Les Nadales les podem classificar de dues maneres, les més populars i, podríem dir, les més... les que són música popular i les que són una música, per dir-ho d'alguna manera, més culta o no tan lleugera, no? Catalogaríem ràpid la d'Este Fideles, la Santa Nit, com música molt més complicada o menys lleugera, i després la música popular, no?, que són les que potser canten més, perquè són més fàcils de cantar. De desembre, Fum Fum Fum, correcte, no, per exemple. Correcte, és una que música molt popular. Són més divertides i que també s'ensenyen més a les escoles, als llars d'infants. I dintre d'aquestes populars, en podríem fins i tot desgranar com un subgrup, que són les cançons de bressol, perquè no deixem de recordar que estem celebrant un naixement, i, per exemple, El noi de la mare és una fantàstica cançó de bressol, que forma part del Nadal. Sí, podríem dir que és una cançó de bressol que ha passat a ser una Nadala, com podria ser El cant dels ocells, una Nadala, que ha passat a ser una cançó que vol dir moltes més coses i que sempre durant tot l'any. Quina és la teva Nadala preferida?
Home, el cant dels ocells és molt bonic. Però el noi de la mare està molt bé. És molt dolça. És molt bonica. La pastora Caterina, no se n'hi ha moltes. Moltíssimes, exacte. Una de les altres tradicions, aquest 31 de desembre, l'últim dia de l'any, que també té un cert misticisme, no?, i aquesta màgia que envolta aquest 31 a la nit. Fixeu-vos que això del canvi de l'any, no?, els calendaris ja sabeu que s'han anat movent i fins i tot no tot el món fa servir el mateix calendari. La primera vegada que l'1 de gener va ser el dia d'any nou, el dia de cap d'any, perquè el dia de cap d'any és l'1 de gener. És a dir, estem parlant que el 31 és la nit de cap d'any i l'1 és cap d'any. Els catalans, quan diem el cap, és el principi. El principi, exacte, el dia 1, el primer. Llavors, no, evitem confusions aquí, no? Podríem dir el dia de Nadal i la nit de Nadal, doncs la nit de cap d'any i cap d'any és el dia 1 de gener. Va ser el segle XVI i va ser els francesos els que ho van fer primer. I realment aquí sí que hem begut una miqueta, no teníem gaire tradició pròpia de què celebrar, no?, en aquest impàs, en aquest canvi d'any, on aguantem després com a mínim fins a les 12 de la nit per veure aquest canvi, un canvi que no és real del tot, perquè hi ha aquests anys que sumem un dia més al febrer... Perquè... Cada 4 anys, no?, que hi ha aquest... Correcte. No donem la volta sencera al sol. Però sí que és veritat que hem importat una tradició que ens ha arribat per la televisió. Aquí, abans que hi hagués televisió, no es menjava el raïm. Era una cosa, podríem dir, més propi de la meseta, que no pas d'aquí, però amb una influència, veus? Abans que parlàvem de les influències que arriben, una molt clara va ser el menjar raïm que va arribar a través de la televisió. I l'home dels nassos, aquest personatge que tant agrada als nens, que cada 31 de desembre veiem que surt pels carrers i escampa també alegria, felicitat i caramels, d'on prové aquesta tradició de l'home dels nassos? Parlava abans d'un joc, no? Les festes són un joc. Doncs aquest és un joc molt clar, i és un joc sense resolució. Ara farem spoiler. Realment, que hi hagi un capgròs, un nan de l'home dels nassos, desvirtua una mica el joc, perquè realment el pots trobar. Quin era el joc de l'home dels nassos? És dir-li a un grup de nens, o un nen, o una nena, dir-li... Hi ha un home que va avui al carrer que té tants nassos com dies té l'any. I, òbviament, que l'home dels nassos ho ets tu i ho soc jo, perquè tots tenim un nas, perquè a l'any només li queda un dia. Llavors, els nens buscaven un nas, un home amb un nas molt gros o que tingués 365 nassos, i potser era aquest el joc. Que l'home dels nassos, en el fons, no existia. Ara s'ha, no sé si folcloritzat, o agafat un altre vessant... Dels nans, no?, que també és bonic, però, aquesta tradició. Correcte. Jo et volia preguntar, amb el pas dels anys, s'ha anat allargant aquesta tradició nadalenca, aquestes festes de Nadal? No sé si per culpa, tu parlaves d'influències, per culpa del comerç, aquest calendari, no?, perquè el calendari d'Advent, diguéssim, comença el dia 1 de desembre, però és que a vegades... per influència del Black Friday o coses així, allarguem el Nadal tant per darrere com per davant. Al final, el que... Jo això potser no és un tema que a mi m'incombés gaire, però al final el que hem d'aprendre és a fer regals, no?, i quan s'han de fer els regals i com s'han de fer els regals. I realment, jo estic força en contra de que les festes, en lloc de celebrar-se, es consumeixin, que és una mica cap on anem, no?, allò de consumir experiències, no?, la gent, pac, de vete a tal sitio i veràs tal cosa. Al final estem consumint-ho tot i no estem celebrant res. I al final celebrar les coses tampoc necessita de saber perfectament allò que estàs fent i conèixer perfectament l'origen, sinó de gaudir-ho, disfrutar-ho i transmetre-ho com t'ha arribat a tu, si et sembla bé, transmetre-ho a la resta. El que intenten fer també molts anuncis ara de publicitat, que estan tan de moda, no?, de dir no siguem tan materialistes, tan consumistes i quedem-nos més amb l'essència del que sempre ha suposat, no?, aquest retorn cap a casa, cada ovella al seu corral. Sí, quin és el millor anunci, potser, que tothom recorda, el de vuelve a casa vuelve, no?, em sembla que és de l'Almendro. Sí. Doncs és una miqueta això, no?, vendre més l'emoció del record, del gust d'un torró a casa, que no pas el regal, que sí que és veritat que, en certa manera, els regals de Nadal fan que aquesta tradició es perpetuï, perquè a tothom li agrada rebre regals. Fer-ne també fa il·lusió, però potser n'agrada rebre. A vegades costa. I també tradicions que s'han anat establert molt ràpidament, com la loteria de Nadal el 22 de desembre, o ara encara que tenim la grossa de cap d'any, que també cada vegada van sent més tradicions del nostre calendari i també de Nadal.
fixa't que també gairebé que entrem en el mateix, no? En els anuncis de la loteria, potser el de la grossa és una mica més diferent, però els que hem vist gairebé sempre són que venen això, l'emoció, la il·lusió, no sé què, i al final ho estem derivant tot cap a un consumisme, no? Aquí gairebé que et surt la branca del Nadal més comunista que no pas capitalista, on t'agrada pensar que el Nadal és aquella època de retrobament i no pas una època on tot passa pel broc capitalista. I tornem gairebé al principi, no? Despreciem una miqueta aquestes grans llums de Nadal a la ciutat i grans campanyes per una idea més del Nadal del fred, més català, més rural, de la molsa i del pastoret amb barretina, que potser marca una miqueta la diferència. Rapidíssimament, gairebé de sí o no, quina és la festa del Joan Ignasi que més li agrada de Nadal? Cap d'Any, Reis, amb què ho gaudeixes més tu? Jo crec que Reis, la nit de Reis... Per tu és la més especial. És insuperable, la il·lusió que fa i la cavalcada i tot això. Jo crec que és insuperable, vull dir, forma part tot d'un fantàstic embolcall. I a més que és el colofó, és el colofó, i basat en tota una història que té a veure ja amb el que hem iniciat el 24 i el 25, no? Que és quan els Reis li porten regals al nen Jesús, que a més hi ha tota una deformació d'aquesta història que ens arriba fins avui dia, i les cavalcades tampoc són tan antigues, abans els Reis van a les cases només, però les cavalcades tenen pocs segles d'història, van començar, si no m'erro, la primera que es va fer a l'estat espanyol va ser al Coi, i no fa gaire, i no fa gaire. Important, doncs, també de com han anat canviant també aquestes tradicions. Joan Ignasi, tothom des de casa segur que diu: aquest noi em sona. Doncs cal explicar que ell és el presentador de Gaudeix la Festa, que va recorrent aquestes poblacions de Catalunya i també d'algun dels països catalans, no? Buscant l'essència de la festa. Sí, tant. Hem tombat fins i tot per Europa, ja. Sí, sí. Sí, imagina't. Important, tu, ara ho dèiem, tu ets home de tele, t'erres molt, tu has tingut moltes pífies al llarg de la teva carrera. Unes quantes. Unes quantes. Has de repetir moltes coses quan no es fan les coses en directe? No gaire, ara em penjo la medalla, no? Però realment no gaire, jo faig molta via, però al final la gent que fem tele desenvolupem com un sisè sentit per tirar endavant, no? Allò, encara que no surti la paraula, no? Sembla que estiguis en un carreró i al final te n'ensurts, i això sí que és màgic. Joan Ignasi, moltíssimes gràcies per venir-nos aquí al Somni a explicar aquestes tradicions del Nadal, moltes gràcies. I per què li preguntava jo això al Joan Ignasi de si a veure si ell tenia moltes pífies? Ja n'hem vist algunes quantes, i és que al final del programa ensenyarem aquest resum de l'any especial del Somi, doncs això, on ensenyem els moments més divertits, les pífies que han passat al llarg d'aquest any aquí a TAC12, i ara un tastet més. Fuego! Qui posen els programes a la tele? No. Aquesta problemàtica és la que ens aporta aquest primer vídeo d'aquest saló d'esplè. Hòstia! No ens sentirem avui. L'any que ve hi haurà dues presentadores. No, per dir res. És que si no respiro molt, tia! És que fas com un porquet! Joder, joder, joder. Vosaltres heu sigut fantàstics, però es veu que la realització de càmeres no ha anat bé. Perdó. Doncs aquests moments més divertits que han passat al llarg de l'any de TAC12, i ja queda menys, per acabar de veure el vídeo complet, que de veritat no té pèrdua, i que jo crec que des de casa hi hauran unes quantes rialles. I el que dèiem, ara són dies de festes, ara ve Nadal, ara ve Sant Esteve, sembla que canti una cançó, però no, però queda una de les festes més especials, més màgiques, que és la nit de Cap d'Any. I sempre hi ha el dilema: què em posaré per aquella nit? Doncs avui al Somi ho intentarem resoldre amb la nostra influencer, la Marina Rodríguez. Què tal? Benvinguda de nou al Somi. Que hem acabat de completar aquest penja-robes, abans l'ensenyàvem amb algunes peces, però l'hem acabat de completar. I ara ho dèiem, com hem d'anar per aquest Cap d'Any? És una cosa que va canviant molt, això d'any amb any? No acostuma a canviar, tot i que m'agradaria que canviés, més del que ho fa. T'agradaria que canviés? Per què? Perquè es porten molt els negres per Cap d'Any, i és una cosa del que jo vull fugir i escapar. Tot i així, presentarem algunes propostes en negre, no? Perquè potser és el que més pot agradar a la gent, que és el més còmode, no? Més recurrent. Però tu dius de fugir dels negres. Sí, jo proposo fugir dels negres, perquè tothom va negre, realment. Tu te vas a una festa de Cap d'Any, busques la teva amiga i dius: no sé quina és, totes van negres. No la trobes, doncs això m'agrada, fugir del negre, per destacar. Vale, fugirem del negre, que potser és una de les tendències, no? Més relacionat amb la festa, més relacionat amb la nit, que no vol dir que sigui més elegant, però una de les altres de les tendències és el
brilli-brilli, els metal·litzats, la lentejuela... Això és tendència, Marina? Sí, a la primera secció vam comentar, de fet, i jo crec que per aquestes festes és que millor, no?, que un brillant per destacar i per fer-te brillar tu mateix, inclús, si és que és bestial. Per exemple, portem, si vols anem traient. Anem traient, va, anem desvestint el penjador. Portem aquest jersei, que és així com asimètric, també de brillant, metal·litzat, platejat, i també un vestit com aquest, que podem complementar amb un cinturó també metal·litzat. Vale, per acabar de donar aquest toc de... De gràcia. De brillar. Jo et volia preguntar, per exemple, aquest sí que és vestit, que ho complementaríem amb algun cinturó més brillant, però, per exemple, aquest, que és la part de dalt, aquest jersei, què hi posem? Faldilla, pantaló, què és el que queda millor en una nit de Cap d'Any? Realment, potser per arreglar més, potser faldilla, tot i que tampoc descarto pantaló, eh? Però va, això d'aquí seria l'estrella del conjunt i jo crec que amb una cosa més bàsica, uns pantalons negres arrapadets o uns inclús de cuero, no?, o una faldilla. Quedarem supermones. Perquè ara et volia dir, si jo vaig brillant de la part de dalt, òbviament no aniré així, per Cap d'Any, però si he d'anar brillant de la part de dalt, part de baix brillant o no? No. No, eh? No, però algo mate. No, destacaríem ja massa. No som estrelles, exacte. Semblaríem l'estrella que posem a l'arbre de Nadal. Per tant, jugaríem més aviat amb el jersei, per exemple, amb aquests metal·litzats i brillants, i amb la part de baix, doncs, sense destacar. Exacte. Veig que ens has portat, Marina, força coses marrons. Sí, tenim un marró i un beix. Mira, se'm va treure. És el que dèiem, no? Potser el típic tòpic és el negre, doncs per què no amb un marró? Si un marró, un vestit com aquest, per exemple, amb uns llavis vermells que destaquin així i unes sabates de color crema, també diríem boníssims, per exemple, no? O aquest mateix, de més d'encaje, que diguéssim. Jo crec que són dues opcions també supervàlides i que arreglen un munt. Per tant, tu reivindiques d'aquest color marró, de la gent de casa que acabi de mirar. Ets molt fan dels marrons. I veig també pana. Pana és una de les coses que ha tornat a estar una mica de moda. Sí, i gent que ho odia. A mi m'agrada la pana. Sí, hi ha gent que té una mica de relació amor-odi. Exacte. Crec que és o t'agrada o odies. No crec que n'hi ha per intervig. Per tant, ha tornat la pana i seria un dels altres elements de tendència. Sí, la pana també, inclús pel dia a dia, amb uns pantalons de pana, també es tornen a portar un munt. Sí, tant. Què més ens has portat, Marina? A veure, doncs, teles sedoses, que es porta moltíssim i arregla molt, també. I també és com un negre brillant, no? Es nota, també. Per exemple, de teles sedoses tindríem aquesta proposta... Sí, i després aquest conjunt que us porto... Que tot i ser negres... Exacte, també, com que tenen també aquest to diferent de la seda, doncs igual també, no sé, dona un toquet, com que brilla. També queda bé. Sí, i per exemple, com combinaríem, perquè ara tu ho has dit, les teles sedoses són més aviat brillants, als peus què hi quedaria bé? Perquè hi ha molta gent que també juga amb aquelles sabates brillants que destaquen més, com ho podríem complementar? Jo en aquest cas sí que podria ficar una sabata més extremada, algo més brillant, algun color inclús diferent. Aquí sí, en el cas dels metal·litzats no, però en el cas de la seda jo crec que sí. I jo crec qualsevol sabata. I de pantaló aquí, per exemple, una camisa blanca, com que tampoc no és molt estrident, aquí sí que em podria permetre potser uns pantalons més llampants, o més estampat inclús. I aquest seria una de les altres de seda, no? Per acabar d'ensenyar el nostre penjador complet. Jo et volia preguntar, perquè a la primera secció a mi em va cridar molt l'atenció, que vas portar, ara és tendència, les bambes. No? Aquelles bambes per Cap d'Any, defugiríem o seríem partíceps d'aquesta tendència de portar bambes, no? Si ja anem arreglats i per trencar o no, aquí si anem elegants per Cap d'Any. Doncs mira, jo si veig algú amb bambes, de veritat, que em trec el barret, perquè és una cosa que la gent no porta, perquè no ho associa, no? Cap d'Any amb bambes, però coi, perquè no, cap i a la fi es pot anar igualment arreglat amb bambes, no té per què ser un xandall amb bambes, i tant. I important també, els nois. No hem portat roba de noi, però donem així quatre pinzellades per tots els que ens estan mirant de casa. Marina, t'aniré apuntant. Com em vesteixo per Cap d'Any? Exacte, com em vesteixes? Doncs mira, jo crec que el tratge és el top 10, el millor dels millors en els nois, suposo, perquè és el que arregla i tant sigui en corbata com en pajarita. Tu què ets més? No sé, bona pregunta aquesta. Jo crec que per Cap d'Any, no sé, les coses així més divertides, pajarita. Pajarita. O els últims casaments que he anat he apostat per la pajarita. Perfecte. Doncs igual, això, un tratge arregla moltíssim, però per què no canviar-ho, no? Per què no ficar una americana amb una camisa i texans, o com dèiem, amb bambes, que en els anys potser crida menys atenció, no? Perquè ja és algo més habitual, però igualment queda superxula, amb unes bambes blanques així xules, no? I el color del tratge, blaus, negres...
No sé qui m'has agafat. Aquí t'he agafat. No ho sé, però vaja, que esteu guapos amb tot. Si defugim dels negres i defugim per tot, i pues mira, apostem per altres colors, sí o no? Ara que es porten així els bordeus, els granatosos, doncs sí. Com aniràs per Cap d'Any, Marina? Doncs no ho sé, encara. Encara no ho saps? Sí, que hi ha propostes, però no ho sé. Però el marró m'està tirant moltíssim, t'ho he de confessar. Doncs pues vinga, marró, jo potser... Vinga, va, intentaré mirar a veure si trobo alguna cosa així també sí? diferent ja per destacar. Ja ens passarem alguna foto. Vinga, va. Marina, moltíssimes gràcies per presentar-nos aquestes tendències per Cap d'Any. Segurament tothom des de casa ja ha anat apuntant. I escolta'm, que acabis de passar bones festes i que tinguis una molt bona entrada a l'any 2019. Igualment, bon any a tots. Ens retrobem l'any que ve. Doncs ja ho veieu, tothom des de casa, apuntats amb aquests consells de la nostra influencer, la Marina Rodríguez, on ens ha presentat aquestes tendències per aquest Cap d'Any. I nosaltres, res, fem una petita pausa i després tornem amb aquests moments més divertits que hem viscut aquest any aquí a TAC 12. Fins ara! Engeguem, doncs, ja última part d'aquest Som-hi especial Nadal parlant de reptes, perquè hi ha reptes petits, hi ha reptes mitjans, hi ha reptes majúsculs i també ja hi ha reptes immensos, però que també són possibles, com el que es planteja un atleta invident de l'Espluga de Francolí. Vaig a llegir el seu palmarès perquè no m'agradaria deixar-me per res. És una campiona de Catalunya i d'Espanya d'esquí alpí, de 100 metres llisos i de salt de llargada. I l'ha anat a conèixer el nostre company Xavier Lozano. Correcte, la Meritxell Lorca és invident, es va quedar cega, ja de petita practicava esport i quan va deixar de veure-hi, doncs va arribar un moment a la seva vida, ara ens ho explicarà, que va decidir tornar a competir. S'ha plantejat molts reptes, com ens has dit, ha guanyat diversos campionats i ara n'hi ha un de nou que de per si, ja ho veieu aquí, és prou difícil. Imagineu per un atleta invident, és el llançament de disc i ho està començant a provar perquè mai havia practicat aquest esport. Meritxell, molt bona tarda. Molt bona tarda. Tu de petita ja havies fet esport, havies començat esquiant? Sí, vaig començar esquiant amb la família, amb els meus pares, de sempre, des de petiteta. Encara veient-hi, eh? Sí, encara veient-hi, sí. I què va passar? Bueno, que vaig perdre la visió progressivament. Jo em anava fent gran i jo anava perdent més visió. Clar, i vol dir que vas haver de deixar de fer doncs, moltes de les activitats, o el que feies, especialment l'esquí, no? Sí, em pensava que no tornaria a practicar l'esquí mai més. I què va canviar aquesta situació? Aquesta situació va ser que els meus pares van insistir molt, als de la 11, que tenia que tornar a recuperar l'esport de tota la meva vida, que era l'esquí, i així va ser, però amb un guia. Amb un guia, que és un paper importantíssim pels atletes invidents, fins a arribar el moment de guanyar, de competir. Com va ser, com recordes aquell primer moment de llançar-te a la pista d'esquí sense veure-hi? Bueno, la sensació va ser impressionant, no? Llançar-te a un buit sense veure res i confiar només en la veu de la teva guia, amb respecte i por. Clar, respecte i por, que sempre imagino que n'hi ha. De fet, fins i tot en aquest és el disc de competició, el disc que probablement, Meritxell, puguis acabar llançant, esperem aviat, perquè tu... clar, has guanyat campionats d'atletisme per a invident, ens parlaves de la guia, i en el teu cas, com estàs aprenent el llançament de disc? El disc l'estic aprenent gràcies a la meva guia, la Mar, que és els meus ulls en tot moment, i el meu entrenador, el Xomin, que entre els dos, però la més la Mar, que ja era llançadora abans. De fet, no sé si us hi heu fixat, al començar aquesta connexió, que al costat de la Meritxell hi havia la Mar. Mar, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. Que ets la guia de la Meritxell. Tu ja havies llançat disc, tu havies estat, havies competit. Exacte, jo als 10-11 anys vaig començar a fer atletisme a Reus Ploms i llavors vaig començar doncs, a especialitzar-me en el llançament de disc i vaig llançar doncs, 10-12 anys en competició. Ho vas deixar i poc t'imaginaves que acabaries fent de guia de la Meri, no? Exacte, no, tornar a reprendre el llançament ja sabia que era impossible, però almenys fent de guia i ajudant-la amb ella. Escolta'm, volem que ens ensenyeu quina és la funció, com ho feu, com ensenyeu, com li expliqueu, com li expliques a la Meri perquè aprengui aquesta especialitat, com ho fas? Ella el no veure i doncs el que fa és tocar-me molt les articulacions i exagero bastant el moviment perquè així ella doncs, a la seva manera interna doncs, pugui visualitzar el que ha de fer. Val? Jo llavors la col·loco, en aquest cas, doncs, si estiguéssim a la pista d'atletisme, la col·locaria dins el cercle, l'he de posar així, ella sap que ha de llançar a les 12, que és en aquest punt d'aquí, i llavors ella mateixa doncs, es col·loca. Agafarem el disc i, per tant, ara acabarem tornant-ho a veure. Abans de que llancis, Meri, sí. Quin és el teu repte?
El meu repte i el meu somni seria marxar als Mundials de l'any que ve a Dubai. L'any vinent a Dubai. Però clar, primer has de començar a competir, no? Sí, sí, primer tinc que començar a competir les competicions importants que tenim a nivell de Catalunya i a nivell d'Espanya. Que això serà? Serà a partir de finals d'abril-maig. A finals d'abril-maig. Et deixem que t'acabis de col·locar i ens fixem amb les explicacions que ens va fent la Mar. Com s'ha de col·locar, Mar? Ella es col·loca primer de manera horitzontal, li ensenyo l'orientació on ha d'anar el disc, que és a les 12, i llavors ella ja comença doncs, bellugant les cames i col·locant-les amb la posició inicial, bueno, la posició final del disc, i automàticament doncs, ella es col·loca. L'última vegada que posa la mà, per saber, jo li corregeixo si no la té ben posada, ara sap que està a les 12, i ja procedeix doncs, a fer el moviment i a fer el llançament de parat. Ens queden aquests últims segons de la connexió. Exacte. Per comprovar en directe com la Meritxell Lorca llança aquest disc. Silenci. Bon llançament, Mar? Sí, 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 perfecte. Bon llançament, molt bé, doncs molt bé. Felicitats. Endavant amb aquest repte, Meri, i que vagi molt bé. Esperem veure't competir i esperem que guanyar també, si pot ser, els Mundials. Sí, bueno, el somni és marxar als Mundials, és el somni. Més que l'objectiu és el somni i disfrutar-ho molt. Doncs ja ho veieu, que en qualsevol dels reptes que ens proposem sempre es poden complir. I ha arribat el moment que entra en joc la nostra companya Neus Saltó, per tant toca secció de cuina i ja ho dèiem al principi. Avui anem fins a una parada emblemàtica del Mercat Central de Tarragona per preparar un d'aquells plats que segurament agrada a tothom i que també és força nadalenc, especial per aquestes dates, espatlla de porc. Paper i bolígraf i no us perdeu cap detall perquè ens la presenta l'Albert Ribot. Doncs hola Jordi, ja ho veus, per Nadal com cada any tots a taula i... I al tractar-se del dia de Nadal, que no és un àpat pas habitual, el que hem de fer és lluir-nos una miqueta més. I jo he pensat, aquí a Tarragona, que m'ha estat tant de temps per fer el mercat, anem a donar un tomb, a passegem, a veure què és el que ens hi trobem i agafem alguna idea, així que som-hi. Doncs això, passejant pel mercat, he estat agafant idees per aquests dies perquè ja sabeu que si hi ha colla sempre és més complicat el tema de la cuina i he vist aquestes senyores espatlles de porc i he pensat que podia ser una molt bona solució. I he anat a parlar amb l'Oriol. Hola, bones, Oriol. Bones. De la parada d'Albert Ribot. Sí. I explica'ns una miqueta aquestes ofertes que teniu aquí tan xules per oferir als clients que vagin una mica en busca d'ajuda, no? Com és el meu cas. Quin és aquest plat? Aquí concretament el que tenim és una espatlla de porc, sí. És un porc de proximitat, sempre procurem que sigui femella, bueno, de fet garantim que sigui femella, perquè els mascles desprenen certes olors, o poden desprendre certes que olors... Que fa que la carn... Que fa que la carn... Més durilla, no? Sí, clar. Llavors, el que garantim nosaltres sempre és una carn de màxima qualitat, sempre és un producte que el fem nosaltres. Aquesta espatlla de porc concretament és una dels molts plats que nosaltres venem per Nadal per facilitar una mica a la gent aquesta preparació del dinar o del sopar de Nadal... Que els vegades... àpats en si que acostumen a ser més nombrosos de gent... Clar, això, siguin més... a vegades, ficar-te en aquest fregat de preparar-ho a tu casa pot ser una mica complexa. Llavors, nosaltres portem aquest tipus de producte preparat perquè la gent s'ho faci a casa. D'acord. A veure, comencem per parts, a l'inici. Anem per parts. Vosaltres amb quin material primer ho treballeu? És aquesta que veig aquí? Sí, nosaltres ensenyar? Aquí... Perquè entenc jo que el client deu poder triar més o menys la magnitud, si la vol més gran, més petita la peça, no? Això és la peça en cru. D'acord. És la peça que nosaltres treballem en cru. Llavors, això, per preparar-ho, el que nosaltres fem és... ho marinem durant 24 hores amb una sèrie d'ingredients, que són aquests que tenim aquí, conjunt amb un vi ranci. Perquè quedi més tendre, potser la carn? Sí, clar, això nosaltres ho fiquem en aquesta bossa d'envasat al buit, aquí com es veu, aquí ja ho té tot posadet. Sí, veus, veiem aquí el ramell, així ho veurà millor la càmera, el ramellet que és llaurer amb herbes a dins, entenc. Sí, això inclús ho podem agafar i ensenyar-ho. Això, nosaltres el que fem és ficar-li aquí el farcellet amb les herbes que utilitzem, que normalment és llaurer, romaní, farigola, els allets... Fiquem una mica de pebre negre amb gra, una mica de pebre negre... Com ens ho heu deixat preparadet, no? En gra, el que ja està molt... Sí, una miqueta de sal i llavors ho envasem al buit, amb un plàstic que resisteix la calor i el que fa és que la carn absorbeixi tots aquests
aquests aromes i aquests gustos. També hi ve coli, no? Vull dir, són productes de casa nostra, diguéssim. No, a més, és oli verge extra, vull dir, és... O sigui, res sofisticat, però sí que fa que el resultat final tingui aquell gust tan genuí. Quan la carn ha estat marinant durant 24 hores, la carn ha agafat totes aquestes aromes i llavors és quan nosaltres la cuinem. D'acord. Nosaltres la cuinem amb uns forns professionals que són capaços de fer que la carn es cogui per dintre a la temperatura exacta i perfecta. Vale. Aquesta carn, concretament, la cuinem durant 24 hores a uns 70 graus de temperatura. Això el que fa és que conservi la melositat, conservi tots els sucs de la carn, perquè es cuina al buit. Per res del món ens donaria aquella sensació de sequedat, no?, la boca, que a vegades costa d'empassar fins i tot. Molts cops aquestes peces tan grans, quan cuinem al forn amb una temperatura massa alta, el problema és això, que ataquem a la carn i la deixem massa seca. Vale. Llavors vosaltres el que feu és, amb aquest envasat al buit, ficar-ho en una màquina com la que teniu aquí. Sí, la de l'obrador és molt més gran, però sí, és semblant. Aquesta seria per la feina que fem aquí en el mercat, sí. En canvi, quan és treballs de més peces d'aquestes, aneu a l'obrador. Molt bé, doncs en pic està cuit. Llavors, quin seria el resultat? Clar. Nosaltres perquè això... aquí ja ho sabem que ara 24 hores no els hi podem estar, no. Però ja en tenim una com si sí que haguéssim passat aquestes 24 hores. Això ho introduiríem al forn, sí? I ho deixaríem fent això. Mentrestant, el que prepararíem seria l'acompanyament, que nosaltres en aquest cas hem posat aquest, vale. Que és una patata i ceba panadera, que nosaltres la preparem també per la nostra parada, igual que molts altres acompanyaments que tenim, com poden ser diferents varietats de verdures cuinadetes al forn. Sí. Doncs res, Oriol, per part meva només donar-te les gràcies que ens hagis ensenyat a vosaltres. A nosaltres i a tots els telespectadors aquests tiberis tan bons, i acabar de desitjar-te unes bones festes. I a vostès el mateix, mentre ens quedem aquí a veure si fem o no fem el tast, els desitgem que acabin de passar molt bones festes i fins a la propera. Doncs amb la recepta arribem al final d'aquest somni especial Nadal, que també hem intentat apropar a tothom de casa aquesta tradició, aquesta màgia que desperta aquests dies i aquestes èpoques, i el que prometíem al llarg del programa. Els serveis informatius d'aquesta casa han preparat l'especial, el resum informatiu amb les notícies més destacades d'aquest any, però com ja hem anat ensenyant, aquí al somni n'hem preparat d'un altre, i és que un any dona per moltes pífies i també molts moments divertits a la tele. Per part nostra, res més, que acabeu de passar unes molt bones festes, que tingueu una molt bona entrada a l'any 2019 i sobretot que sigueu molt i molt feliços. Nosaltres ens acomiadem fins l'any que ve, que vagi molt i molt bé. Adeu. 2, 1... Són el grup de Cobra. Així molaria començar un dia. Què està passant? Temps de festes, de platja, o si volem, de piscina, o del que els vingui de gust. Al tocar-me la xapa m'he tocat el micro, s'ha sentit... Fins aquí el futbol, s'ha... Meva... Sona que te cagues, hi ha un dol de xurral. Ara anem al truc de màgia que farem amb en Joan Reig. I ara és quan hi torno jo. Escolta una cosa. La temporada de futbol. Em diuen or... Espera, perdó. Ah, és que no, com és nova, no es rejava. Altres previsions, ja ve. Què vol dir? Què vol dir l'esport de Jimmy Lozano? Ah, dit això, Joan, ja tenim aquí en Roger Conesa. No hi havia el disco aquí dalt. Com un disco? El disco que hi havia aquí. Aquí el tinc aquí. No, torna a començar. Perdó, joder. Ja havia dit Peter Schiffer, tio. S'ha estrenat una nova maqueta de 24.000 metres quadrats, és el que abarca la conca del riu Francolí. Comenceu. Jo ja enganxaré. Que petita es veu la pantalla, senyor! Després de la publicitat, descobrimos com ha quedat la ungla de l'Antònia. El panorama del Nàstic. I amb l'energia. El desert, un desert que et transporta, no el panorama del Nàstic en aquest cas. T'ho pregunto, jo respon. La temporada. Hola, fuego en el plató. És que diu el rompeteles. No, clar, és que sento la ballonca, ara esteu començant.
Igualment posa'm el temps, tio. Tens, eh? Sí, podem... Doncs sí, senyors, el pianista que estàveu veient és una primera espasa, és Alexander Melnikov, justament... Melnikov. Tornem a començar. Ai, perdó. Fer entender lo que és l'obra social des de Montequello. Ui, va! Quins han estat els reals efectes de l'article 155... Amonde! Sento reo. Perfecte, no. Doncs en parlarem en aquest Saló de Plens. Serà d'aquí unes... Així és com hem volgut començar l'auditori d'aquesta setmana, eh? Perdó, tornem-hi. A Balón Bombà. Apa, cap on? Apa, tio. Pazos, aquest no és el CDR. Gràcies a vosaltres. Doncs el festival Tarraco Viva, doncs que... Pues todo muy bien, todo genial. Joa, que m'he perdido. Ui, jo pujo les escales, jo pujo les escales. Gràcies per ser capaç de dir tantes mentides en una sola frase. Hòstia, estoy muy espeso. Enrique Martín recupera... Gràcies i cedeixo la paraula al president de la Diputació, el senyor Bonet. El senyor Poblet, és que estava mirant, Josep Maria Bonet, perdó. Esperem que demà a les dues la Roser Marquès ho pugui explicar al Notícies 12, o tu mateix, no? Al migdia? Segurament. O tu mateix, sí. No, que, li toca, que li toca el Javier Lozano. Clar, això és allò que li has de donar el copet pel cul. Hoy lo llevo estudiado. És que l'último dia va ser caòtic. Se'ns ha acabat el temps, moment de fer previsió de cara a la setmana vinent. Javier, què ens espera? És que si no respiro moro, tia! És que fas com un porquet! Joder, joder, joder. Vosaltres heu sigut fantàstics, però es veu que la realització de càmeres no ha anat bé. Ui, perdó. Perdó, perdó, perdó. Doncs així acabem aquesta setmana aquest Saló de Plens. De cara a la setmana vinent, Xavier, què tenim? I ja ho vegeu, jo. Aquests potser no em costaran tant. Que us presentem el Moisés Peñalbert. Peñalbert, perdó. Si teniu ganes de que vinguem a cuinar... Si teniu... No, perdó. Fuego! Qui posa els programes a la tele? No. Aquesta problemàtica és la que ens aporta aquest primer vídeo d'aquest Saló d'Esplens. Hòstia! Mira que bonic. Lozano, estate quieto! Plomter, que diria el Friante, el Proter. Venga, 60, si jo estic aquí va fer una telemaratón, si quieres. Avui... No, perquè clar, és que no podeu fer aquests comentaris. És el Pazos. D'olis, acrílic i pastel de l'Associació Cultural Recreativa de Sant Pere i Sant... I així és com hem volgut començar l'auditori. Merda. És tu el que pones els programes a la tele, amiga, explica't. No ens sortirem avui. L'any que ve hi hauran dues presentadores. No, per dir res. Són les obres de l'exposició col·lectiva... No has acabat l'informe del senyor Lozano? Ai, no he acabat amb en Javier Lozano, és veritat. Ah. Doncs amb aquesta recuperació del camí de Ronda de Saló. Aquest és Saló de Plens de cara a la setmana. Clar, és que diu, què tenim? I em fa així, saps? Moment ja per fer previsions. De cara a la setmana vinent, Javier. És risoteràpia. És que mira'm abans. Però no te miro abans perquè te descollones. Clar, no cal que posi les sabates que no surten. Ella es fot les sabates. Perquè així em fa la cadera més recta. Bueno, que es nota molt si fa així. I baixada. Bueno, va, és igual, tu, què farem? Tu, és més alta ella, ja està. Au, cagué. Ara ho dèiem així a micro tancat, fora de càmeres, si fa un mes i mig o dos que van venir a presentar-nos aleshores la maqueta. Un parell d'anys, eh? Sí. Tens més memòria que jo. Ha passat ràpid, però no tant. Ara encallat, és pel bo. O sigui, si em poso talons, també la cadera em sortirà millor a mi. Clar, surt més recta. Posaré talons. Posaré talons a portaria. Quin número tens, gastes, tu, de sabata? Un 7. Ui, no m'hi ha. De princesa. Sí, a la teva època la gent era més baixa. Anem, que si no no acabarem, va. En aquests 4 mesos l'hem petat, l'hem hospital. Però bueno, ara ja podem dir allò que qui s'avorreixi serà perquè voldrà.